Jo, Josep Maria Gol, soc de l'any 42 i si haguem de fer una mica l'història, la meva és una mica divertida. Vaig començar a escola de monges, després a escola de frares. Nascut a Barcelona, sí. La família, el pare és del Penedès, de Sant Jaume dels Domenys, i la mare era nascuda a la Corunya, però de família dels avis eren de Mataró i de Carcagent. El que passa que, com que el meu avi treballava a la Renfe, els seus fills van ser de diferents punts de la península i, com que van viure molts anys a fora, entre ells parlaven en castellà, però tots amb nosaltres sempre hem parlat en català. O sigui, l'únic castellà que jo havia sentit de petit era quan parlava la meva mare amb les meves ties. Perquè, esclar, a casa en aquell moment no hi havia ràdio i, diguem-ne, a casa tothom parlava en català. I totes les ties amb nosaltres parlaven en català. A més, parlaven en castellà entre elles perquè suposo que era l'acostum de... i un acostum que costa molt de trencar. A què dedicava el teu pare? El meu pare tenia una botiga de teixits últimament. Abans havia sigut viatjant i havia treballat en una casa de... que es dedicaven també a coses del ram textil. Sí, sempre s'havia mogut en el ram textil. Això aquí a Barcelona? Ja. A Barcelona, sí. Val, teus estudis de monges. Que... Val, si no, vaig començar perquè el que hi havia en el barri, diguem-ne, era una escola de monges que ens tenien fins als 7 anys. Llavors, als 7 anys que feies la primera comunió, com que era una escola per nenes, ens treien perquè ja ens havíem fet massa grans. I després ens vaig passar primer per maristes i després de les escoles cristianes allà al carrer Condal. Allà, a partir dels 12 anys, vaig entrar en el món de l'escoltisme, que va ser quan es va crear allà l'agrupament. Els meus germans eren de la parròquia del Roser, perquè és el nostre barri, diguem-ne, d'on jo vaig néixer, i, diguem-ne, vaig estar a l'escoltisme bastants anys, fins als 20 i alguna cosa. Primer seguint tot el nivell d'escoltes, el clan, això, i després amb activitats que dins d'aquell punt havíem anat creant. De fet, diguem-ne, jo des del món de l'escoltisme vaig anar a parar amb una activitat que es va muntar a Can Tunis, que per mi va ser una molt bona experiència. O sigui, a Can Tunis hi havia un tal Elias Ortiz, que era un home molt dinàmic, molt preocupat pel barri, i va tenir relació amb en Joaquim Ferrer, que era el cap del nostre grup escolta, diguem-ne, que després ha sigut conseller, va acabar sent conseller, i vam dir d'anar a fer una activitat en allà. El grup d'escoltes vam anar a Can Tunis, la primera feina que vam fer va ser anar a arreglar unes escales, no era ben bé Can Tunis, era una mica el barri del costat, que una aiguada els havia fet malbé, i això ens va anar molt bé perquè allà vam començar, diguem-ne, a treballar a pic i pala. I el que ens va servir molt és que nosaltres no anàvem allà a ensenyar res, sinó que vam anar a aprendre, perquè del grup nostre pràcticament ningú havia fet mai un pic i una pala. O sigui que la gent del barri ens van ensenyar com funcionaven les eines i com ho teníem que fer, però no acabàvem molt de ronyons. I ens va anar molt bé perquè això, al parlar amb ells, ens va fer un bon lligam. Jo crec, diguem-ne, que les coses quan es fan fent feina sempre és quan funcionen, però el anar en un lloc que ells estaven una mica tips de que els hi anés gent a salvar-los i anés algú que, de fet, va començar a aprendre, i que a més els vam reconèixer que nosaltres d'això no en sabem ensenyar-vos com es fa, ens va donar una bona entrada. Llavors, a partir d'aquí, es va trobar la possibilitat, perquè aquest Elias Ortiz es movia molt, i va trobar qui ens va subministrar totxanes i ciment, i amb la gent del barri vam muntar un local, perquè vam dir, a partir d'aquest local aquí podrem fer activitats. I una altra vegada vam tornar, doncs, a aprendre a fer de manobres, perquè ells eren manobres i paletes i nosaltres, doncs, no n'érem. I va cohesionar molt el grup. Vam fer un casal, podria tenir uns 10 metres per 4, un qual bastant gran,
I allà vam començar a fer activitat de tot tipus. Abans, diguem-ne, o junt amb això, jo havia anat a l'escola Massana. O sigui, jo vaig començar als 14 anys a treballar de joier i als 15 vaig començar a anar a l'escola Massana. A l'escola Massana, al començament, em vaig dedicar molt a el que era la feina de l'escola, el dibuix, vaig fer una mica d'esmalt al foc perquè la joieria tenia la sort que el taller que jo treballava es treballava molt bé i a la Massana tot just s'acabava de muntar la secció de joieria, o sigui que em va interessar més fer esmalts com a complement del meu ofici que la joieria, però allà també vam poder començar a fer coses. Hi havia un altre company del grup Escolta que també estava allà i allà vam fer doncs, teatre en català, que duria ser doncs, això als anys 50, no, si no arribava als 60. Tenia 15, als 57, 60, per allà als 60, vam fer teatre en català, vam muntar excursions, vam muntar un diari que hi penjàvem coses artístiques, però també hi penjàvem altres coses que no ho eren i en allà doncs, tot colava, i vam arribar a muntar fins a coses tan curioses com un mes de Maria. Que dius, què té? Doncs, bueno, el mes de Maria resulta que sortíem a fora als porxos aquells d'allà, que hi havia una imatge, i això ens permetia sortir parlant català al carrer, cantar en català, i ens venia gent del barri, sobretot senyores, que venien a fer el mes de Maria. I vull dir que, dius, però, bueno, servia, tot servia. I la Massana, us he parlat ara de la Massana, lligat amb el de Can Tunis, perquè a Can Tunis, com que vam començar a fer activitats amb els nanos, en aquell temps les activitats, algunes anaven juntes, però altres els nois anaven per un costat i les noies per un altre. I el grup d'escoltes, tot érem nois, perquè en aquell temps no estaven encara barrejats, i de la Massana va venir l'aportació de noies. O sigui, de la gent doncs, que havíem fet activitats dintre de la Massana, van haver-n'hi cinc que eren de la Massana i una amiga d'elles, que es van integrar amb el grup de Can Tunis. Que llavors a l'estiu es van poder fer colònies i durant tot l'any es feien activitats amb els nanos. I una de les coses que també es va fer a Can Tunis, que se surt una mica de lo que és corrent, és muntar una caixa d'estalvis, o sigui, una sucursal de la caixa d'estalvis que funcionava en diumenge. Nosaltres el diumenge, el dissabte a la tarda fèiem activitats al barri, però el diumenge obríem la secció de la caixa, muntàvem allà una taula amb un llibre de registre i la gent del barri venia a fer aportacions de diners perquè es havia començat a treballar per fer una cooperativa. Fèiem nosaltres els ingressos, quan havíem acabat el matí del diumenge ho portàvem amb l'Elies Ortiz, que tenia una botiga allà en el barri, i ell era el que el dilluns anava a la caixa i feia els ingressos, diguem-ne, oficials. Ara, la confiança, diguem-ne, de la gent del barri, amb el grup que hi érem i amb l'Elies i això, era suficient com per això, vull dir, com poguéssim aportar diners que nosaltres els apuntàvem amb una llibreta i confiar en nosaltres. Al final, aquesta cooperativa no va arribar a terme perquè van haver-hi uns canvis urbanístics que no van permetre fer on volien, però va donar peu de que un dels companys que era del barri, que treballava amb nosaltres, que ell era aparellador, quan va veure que la cooperativa de Barcelona no es podia fer, va dir, bueno, doncs, ell era d'Andalusia, me'n vaig al meu poble i la feina que estàvem fent aquí la comencem a fer allà. I quan al cap d'uns anys ens vam trobar amb una trobada de la gent que havíem treballat per Can Tunis, ja havia fet dos blocs de pisos amb el sistema de cooperativa. O sigui que bueno, tota aquella feina va servir. Qui també ens va donar un cop de mà que ens va ajudar a integrar-nos en el barri va ser el Paco Candel. Que el Paco Candel en el barri ja tenia un molt bon reconeixement i el venir, diguem-ne, ell avalant-nos a nosaltres ens va facilitar molt l'entrada i la feina. Va ser una de les èpoques, diguem-ne, que ens vam dedicar a aquesta activitat. Perquè, esclar, el meu món dintre de la cultura popular, doncs en parlarem, vaig començar tard.
perquè després, diguem-ne, de lo de Can Tunis, i una mica també lligat amb lo de Can Tunis, jo vaig tenir més aviat tendència a la cosa política i social, diguem, no? I vull dir, em vaig dedicar més a això. Si voleu, també ho... Sí, sí. Val. No, però... Ja et farem més preguntes sobre... Val, sí, sí. Jo, de fet, diguem-ne, llavors estava amb un grup de gent que no ens havíem definit. Era un grup de gent que ens consideràvem d'esquerra, però no estàvem en cap partit. Vull dir, anàvem una mica per lliure. Era un grup que ens trobàvem sovint, xerràvem, arreglàvem el món cada setmana, vull dir, i sempre sortien oportunitats de fer feina. No? Vull dir, una vegada, doncs, ens van avisar, a veure, hauríeu de ser 8 o 10 que us poseu, va ser quan lo de l'Insoga, que us poseu davant de la vidriera de l'Avantguàrdia, que l'Avantguàrdia al carrer Pelayo tenia un aparador gran que llavors penjaven les notícies, diguem-ne, del diari que sortiria l'endemà i podia, i sempre hi havia gent per allà. Llavors, perquè ningú es fes mal, o sigui, érem molt cuidadosos, ens van posar tota una sèrie de gent ocupant tot l'espai aquell i es van dir, quan us avisin, marxeu. I quan ens van fer un crit de ja podeu marxar, nosaltres vam marxar, llavors van entrar un parell de duquins i es van carregar la vidriera de l'Avantguàrdia. Després, una de les coses que ens vam dedicar era a la pintura rupestre, o sigui, ens vam dedicar a pintar parets, que era una de les nostres aficions, i el nostre grup vam ser, diguem-ne, una mica els avançats. Vam ser els primers que vam deixar el pot de pintura i la brotxa, que sempre era compromès perquè no et podies treure de sobre amb facilitat, i vam començar a pintar amb esprai. Que també els 60, això haurien ser, sí, els 60. Que els esprais també eren relativament nous. Però, esclar, vull dir, dos esprais a la butxaca era molt més còmode que pintar. I llavors aquí vam tenir, doncs, unes èpoques. Una va ser quan la va descarrer, llavors doncs, van haver-hi moltes pintades, i a part de pintades, una altra feina era que érem uns experts en fer anar la circostil. O sigui, teníem diverses circostils localitzades, i llavors quan es tenia que fer algun paper, doncs anàvem allà a donar-li voltes a la màquina, a tallar els papers doncs, que quedessin en octavetes, i era una de les activitats que fèiem. Oi? Una de les vegades, això va ser quan l'abat Escarrer, no, quan la segona jornada que va ser del bisbe, el Marcelo, que quan va ser la campanya dels bisbes catalans, que estàvem al carrer Trafalgar, a la casa d'un editor de l'Albertí, que llavors ell allà tenia una col·lecció de màquines d'escriure perquè havia tret algun llistat de gent que es podia convocar, diguem-ne, per carta a la manifestació de l'abat Escarrer. Llavors, perquè no fos tot amb unes mateixes màquines, hi havia doncs, 8 o 10 màquines d'escriure, allà es feien els sobres, s'embalaven, i amb el meu germà, nosaltres som 7 germans, d'un que és una mica més gran que jo, quan ja teníem tota la feina feta d'ensobrar i les adreces, omplíem una motxilla de tots els sobres i amb una lambreta que tenia jo, anàvem a fer la volta per Barcelona buscant bústies per no tirar totes les cartes a la mateixa. Llavors s'anaven repartint doncs, les cartes de diferents bústies i es feia el reparto. I a més, després també es feia a portals, o sigui, a les portes doncs, deixar-ho en els llocs on hi havia bústies, que encara que en temps no n'hi eren a tot arreu, però on hi havia bústies doncs, anàvem deixant paperetes. Aquesta era una de les activitats. I personalment, diguem-ne, jo vaig tenir dues feines d'encàrrec, que una va ser tota una sèrie de cartes que es havien recollit per demanar al bisbe que no vingués a Barcelona, se li tenien que portar a Astorga. I llavors, doncs, jo també vaig omplir la motxilla de cartes, vaig arribar-me fins a Astorga, i el bisbe ja m'havien avisat que no estava en el bisbat d'Astorga, que és aquell palau del Gaudí, sinó que estava al seminari. Per sort, el seminari tenia una bústia immensa, i llavors doncs, vaig anar fins a Astorga a omplir-lo, diguem-ne, totes les cartes que portàvem a deixar-los dipositades en allà.
I mentrestant, amb una companya, la Carme Ramon, ens havien encarregat de recollir firmes per l'ordenador dels bisbes catalans. Teníem una col·lecció de carpetes i la nostra feina era trobar gent que els hi poguessis passar una carpeta amb papers perquè t'anessin recollint firmes. Jo, com que a la Massana, en aquell temps ja havia acabat just el servei militar, a la Massana encara hi tenia amics, doncs va ser a la Massana on vaig anar a repartir a molta gent, a repartir-los els papers, les carpetes i això. I lligant les coses, vull dir, la que més firmes em van recollir, que no la coneixia, és la cara, és la meva dona. O sigui, és coses que van... es van lligant, no? I vull dir, sí, sí, una cosa porta l'altra, vull dir... Ella treballava a Sant Pau, era la primera vegada que feia una cosa d'aquestes, o sigui, li feia bastanta, una mica d'angoixa d'entrada, i va anar a Sant Pau i va començar a demanar unes quantes firmes, però de seguida es va trobar que l'anaven a buscar amb ella els metges i les infermeres i infermers de Sant Pau per anar a firmar, perquè com que va córrer la veu que ella tenia una carpeta que anava recollint firmes, i de Sant Pau em va recollir una muntanya de firmes. Jo crec que en aquell moment s'enduien a recollir com 5 o 6.000 de la Carme Ramon i jo de firmes. O sigui, va ser una feina bastant, bastant distreta. Amb en Joaquim Ferrer el que ens van fer un vespre va ser agafar-nos un cotxe, que no recordo qui ens el va deixar, i vam fer de Barcelona a Mataró, com que la carretera pràcticament segueix la via del tren, hi havia molts llocs que podies entrar cap a les vies i a les parets de la via del tren vam anar pintant el volem bisbes catalans. L'avantatge de poder-ho fer així, diguem-ne, seguit, que tècnicament, diguem-ne, des del punt de vista de pintor de parets, és una cosa que no s'ha de fer mai, perquè si comences un carrer i vas pintant, al final pots acabar trobant amb la policia. Però allà teníem l'avantatge que aquestes pintades no es veurien fins l'endemà que passessin els trens, perquè com que pintàvem pel carrer de dintre, tots els que passaven per la carretera no veien res. O sigui, ens vam poder, en poca estona, poder-nos fer doncs, 30 quilòmetres on hi havia una paret i hi havia una pintada. I una cosa que també va funcionar era les pintades amb guix. Això ens va venir d'un llibre d'Albert Olbrecht, que es diu La paret pintat amb guix, que és un llibre de poemes d'ell. I l'avantatge que té, que ell amb això ho explica, que el guix de la paret normalment no es treu. Així és com una pintada d'esprai te la tapen. Una pintada amb guix, com que és relativament discreta, i a més el pintar damunt de la paret el guix es queda ficat a dintre, vull dir, és una mica més complicat de treure'l. I hem trobat pintades d'aquestes que al cap de 10 anys encara hi eren. Vull dir, llavors era buscar doncs, parades d'autobús, parades de tramvia, lloc que fossin més... O sigui que una mica va ser la nostra època de pintors. I després, dintre de la campanya dels bisbes catalans, el que va ser ja una mica més mogut per part nostra va ser anar a plantar-li una pancarta en el Pau VI per dir-li que no volíem, que volem bisbes catalans. I llavors van dir, mira, trobes a la plaça d'allà del Vaticà amb una revista sota el braç i trobaràs una altra gent que també vindrà amb la revista sota el braç, perquè no ens coneixíem cap dels que hi anàvem. Cadascú i va anar pel seu cantó, vull dir, no vam anar-hi... Bueno, nosaltres no vam anar-hi junts, uns altres que eren d'Unió sí, perquè des de Nice fins a Roma van anar amb avioneta, o sigui, hi havia diferències. Nosaltres, el meu muntatge, com que jo havia anat molt per Cuixà, perquè aquí a Barcelona, diguem-ne, ens reuníem amb el que aquell temps era el pare Plàcid, Jordi Vilabadal, tenia unes reunions a la nit que allà tant arreglàvem l'església com arreglàvem el món i també recollíem firmes. Ells ja els havien tret del Treu l'Abat Escarrer, amb ells també els havien tret de Montserrat
i van anar a parar a Cuixà. Quan van anar a parar a Cuixà van demanar auxili a la gent que coneixien perquè els ajudéssim a arreglar l'espai aquell que estava impracticable. Quedaven només tres monjos, que el més jove tenia 80 no sé quants anys, que no havien passat l'escombra des de feia 20, i en allà hi havia de tot. Vam trobar prou. Llavors, diguem-ne, que l'haver anat allà sovint a treballar-hi, tenia molt bona relació amb Cuixà. I el meu camí va ser anar de Barcelona a Cuixà, procurant que al sortir d'Espanya, que no costava, però alguna vegada s'ho saltaven, que em sellessin el passaport, conforme entrava a França, i a Cuixà llavors ja hi havia una acollida per la gent. I a França amb aquestes coses són molt meticulosos, encara que sigui una acollida d'una gent d'un ordre religiosa i tal, han de portar un registre de la gent que hi ha allà acollida, com si fos un hotel o com si fos... I llavors doncs, ells em van registrar a mi que entrava, els hi vaig dir tornaré d'aquí 3 o 4 dies, però jo no m'he mogut d'aquí. Era, diguem-ne, una mica la meva tapadora de dir on has estat. Doncs jo he estat a Cuixà i aquí tinc el paper que he entrat a Cuixà i en allà trobareu el meu registre de que he fet la vida a Cuixà. I ens vam trobar a Roma, els d'Unió, que estaven molt relacionats amb la gent del Partit Demòcrata Italià, són els que ens van buscar lloc per poder anar a dormir, que en allà no ens registressin. I vam preparar l'activitat amb el Sant Pare, que la nostra feina era muntar una pancarta davant d'un balcó que un dels germans Vilabadal havia aconseguit que hi haguessin 17 periodistes estrangers, que en aquell temps per nosaltres era una multitud, que farien la fotografia de quan passés el Sant Pare amb la pancarta a darrere. Llavors vam preparar-ho tot, quan va arribar el Sant Pare, vam obrir la pancarta, vam fer les fotografies. El Sant Pare no se'n va enterar, perquè per la fotografia va quedar molt bé, perquè el moment de passar davant de la pancarta estava de cara a la premsa, diguem-ne, de cara a l'altre costat, però no va veure el nostre cartell, perquè un cop havíem desplegat la pancarta, al cap de poc la policia italiana ens la va replegar i ens va treure d'allà. Llavors, com que ens havíem donat compte de que no l'havia vist i ens van avisar que l'endemà el Sant Pare anava al Quirinal, vam dir, doncs, aquesta vegada ho fem diferent. En comptes d'una pancarta molt gran, en vam fer 6 pancartes i ens vam posar una a cada costat de la carretera que tenia que passar el Sant Pare, que sempre que el Sant Pare es movia hi havia molta gent al carrer per veure'l passar. I llavors, aquella vegada sí, va funcionar, perquè, esclar, vam veure com anava el Sant Pare saludant un cantó i l'altre, i quan mirava cap a nosaltres se li va obrir una pancarta per un cantó, quan es va tombar se li va obrir per l'altre i se li van anar obrint les pancartes, i realment vam veure que li va sentar molt malament. O sigui, se li va veure una cara d'emprenyat que es va veure, eh? Vull dir, des del carrer se li va veure que havia sentat malament. Però bueno, aquesta va ser, diguem-ne, una mica la nostra feina, i va sortir bé. A continuació, el Sant Pare, al cap d'un parell de dies, va cridar l'abat Escarrer, i perquè d'això després, en una trobada que vam tenir amb l'abat Escarrer a Cuixà, ens ho va explicar ell, diu, d'entrada em va fotre una bronca. I quan va acabar la bronca li va dir, escolti, i això de què ve? I llavors el Sant Pare li va dir, no, parlava dels bisbes catalans i tal. Diu, és que vostè m'ha dit que em volia veure, però jo estava en un retiro al nord de Milà i no s'havia enterat ni de què havia manat ni de què havia sortit del diari, i no s'havia enterat de res. Va dir, miri, jo d'això, la primera notícia que tinc és la que vostè em dona, perquè el Sant Pare es pensava que ell havia col·laborat amb tot aquest muntatge. Diu, és la primera notícia que em dona, diu, però compti que tenen raó, que el que demanen és lògic i que s'han equivocat posant el que hem posat. I sembla que el que vam posar el bisbe d'Astorga ens el posaven perquè era progre. Però, és clar, el Martel, que era ara, el Martel, o sigui, González Martín. Però ser progre a Astorga no és ser progre a Barcelona.
I en aquell moment doncs, ja volíem que hi hagués un bisbe català, perquè el que havíem tingut abans del Modrego ens havia vingut junt amb, amb les forces que havien guanyat. Oi? Vull dir, era un mal record i els temps havien canviat. I llavors, esclar, l'única sortida que hi va haver-hi era trobar l'oportunitat, perquè a Roma mai pot reconèixer que s'han equivocat. Vull dir, no ho podien canviar. Vull dir, llavors va ser quan no el van poder fer cardenal de Toledo, el primat d'Espanya, que era la manera de sortir de Barcelona pujant de categoria. Va ser quan ens va marxar d'aquí, però ens el vam quedar. I això va ser, diguem-ne, la meva època primera, diguem-ne, d'activitats. Bé, en tot aquest temps, entrar col·lateralment, diguéssim, com el món de la cultura popular, tu com l'havies viscut fins llavors, des d'aquests petits fins a aquesta època? Com ho havies vist? Com estaves? Segons tu, eh? Sí, a veure, jo el món de la cultura popular, diguem-ne, vist d'ara, diguem-ne, un dels primers records que tinc és el llibre de l'Amades, del que va fer l'any 58, de la folklore català. Vull dir, és un record perquè és un llibre que el meu pare el va comprar llavors i ens en llegia trossos. Vull dir, ens llegia de les coses que hi havia allà. La que més recordo que em va quedar gravada en aquell moment és el Perquè l'aigua del mar és salada, que és una explicació d'una llegenda de l'Amades d'allà dintre, i després la llegenda de Centelles, perquè nosaltres, diguem-ne, els estius estàvem a Centelles. Estàvem en una casa de pagès, ja en aquell temps, quan hi vam anar-hi, ja érem cinc. Era una manera de que a l'estiu, diguem-ne, ens podíem controlar. I llavors, el de la llegenda de Centelles era important per nosaltres. O sigui que, de fet, diguem-ne, dius, dintre del món de la cultura, el primer record és l'Amades, que, curiosament, després han anat lligant amb altres coses, oi? I després, a casa meva, diguem-ne, el que es parlava més de cultura era de castells, perquè el meu pare, al ser de Sant Jaume dels Domenys, això està a quatre passes de l'Arboç, el món casteller, diguem-ne, allà tenia molta més força en aquell temps que els gegants, que n'hi havia relativament pocs aquells anys, i a casa es parlava més de castells que d'altra cosa. I llavors doncs, anar a veure l'ou com balla, vull dir, hem vist alguna vegada els gegants de Barcelona, però relativament dintre la cultura popular hi participàvem. A les festes locals, o les festes a nivell de la llar, les festes tradicionals es vivien? Sí, sí. Les festes locals es vivien, o es vivíeu? Tenien una certa rellevància? El que eren festes, diguem-ne, que se celebraven familiars, diguem-ne, les festes de la Pasqua, se celebraven, però no hi participàvem, diguem-ne, dintre el món de la cultura popular, a part de que en aquell temps, diguem-ne, a Barcelona n'hi havia molt poca, visible. El món dels esbarts, per exemple, això no el coneixia, vull dir, no n'hi havíem... havíem vist ballar sardanes, però no... No, diguem-ne, de fet, els primers anys no la cultura popular, no. El que estàvem més lligats era amb això, amb l'angustia dels castells, que, sí, vull dir, tinc una curiositat, és una foto d'uns castells que es van fer a Barcelona d'una festa que muntava el Can Jorba. O sigui, Can Jorba muntava una festa i feien castells. I una de les fotos que vaig fer d'un castell que es trencava, el Pere Català Roca la va posar en el seu llibre de sobre els castells. L'únic que em va canviar el nom, en comptes de Josep Maria, va posar Joan, perquè el meu pare i el Català Roca es coneixien i el meu germà Joan havia anat més vegades a fer encàrrecs del meu pare amb el català que jo. Llavors, al portar-li una fotografia meva, va posar Joan, però bueno, vull dir... Però vull dir que els castells, quan hi havia possibilitat de veure castells, sí que els seguíem. I una cosa que després vaig trobar molt curiosa és que un any que el meu pare, amb dos o tres dels meus germans, perquè no sempre anàvem tots a tot arreu, havia anat a Sant Jaume i llavors van anar a veure castells. I va tornar, això devia ser per allà als 55, una mica abans dels 60, va tornar molt preocupat perquè havien pujat els castells sense gralles. O sigui, els castells els va acompanyar un clarinet perquè aquell dia no hi havia gralles.
I jo recordo que pel meu pare això, diguem-ne, era una mica l'ensorrada final. I vaig dir, si ara ja no tenim gralles, aviat no tindrem res. Després no he vist que l'invasió de gralles hem tingut, però és una mica el record de... Sí, sí, vull dir, aquell dia van pujar les gralles, o sigui, els castells amb clarinet. En el llibre aquest que vam fer, bueno, si voleu, això ho vam fer des del món dels gegants, en tot cas ja en parlarem després, però va lligat, hi ha una a Barcelona que estan acompanyats per oboe. Els gegants de Barcelona acompanyats per oboe. Això vol dir que en aquell dia no hauria d'haver-hi ni flabiol. Vull dir que el problema d'aquí és que Alamades va posar el dia, per exemple, això una ballada de gegants de Reus del 29 de juny, i aquí ens posa la música d'aquesta ballada, però no ens va posar enlloc a l'any. Però bé, vull dir, aquí doncs consta que a Barcelona un dia anaven amb oboe. Vol dir que el nivell que anava en general la cultura. Que a mi la cultura popular no hi trobo solució, però és un nom que no m'agrada. Perquè em dóna la sensació que quan diem cultura popular és cultura de segona categoria. I la cultura popular no és de segona categoria i és la nostra. O sigui, és la nostra cultura. No és que sigui popular, vull dir, sí que és popular perquè és nostra i la vivim entre tots, però no és popular perquè no té categoria de... Bueno, sembla que se li ha donat aquesta sensació pejorativa, no? Sí, bueno, perquè hi ha hagut durant molt de temps que tot el que era aquest tipus de cultura tenia molt poca rellevància, oi? Vull dir... I poca qualitat. I moltes vegades poca qualitat, sí, sí. Aquesta ha sigut la nostra lluita, no? Sí, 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 aquest és un... Aquesta és la segona època. Molt bé. Doncs... Per un descans? Sí. Bé, fantàstic. No? Sí, ara la pregunta seria... La pregunta per començar el tema és quan comences, quan i com i per què comences a entrar en el món de la cultura popular. Val, a veure, nosaltres, diguem-ne, vam seguir la tradició de la família d'anar a Centelles. A Centelles, nosaltres estàvem, diguem-ne, a lo que era la casa del masovers, d'una casa de pagesos. Però vam tenir sempre la sort de que amb aquells pagesos estàvem com a casa. Vull dir, nosaltres, quan jo era petit, havíem mogut treballant amb ells perquè era el que ens agradava més, vull dir, fer el segar, el batre, això en aquell temps, vull dir, el segar es feia amb volant i el batre, va ser l'última masia d'Osona de batre amb cavalls, que per nosaltres com a espectadors era un espectacle, vull dir, batre amb cavalls era molt divertit. A més, quan garbejàvem, que era anar a buscar les garbes per muntar els modelons, per després s'escampa l'era, i el batre ho feien entre la casa que estàvem nosaltres i el veí de dalt, que llavors anaven dos cavalls i amb les potes era el que aixafaven el gra. Però llavors jugàvem a la palla, era, diguem-ne, el nostre espectacle. I havíem estat uns anys sense anar, però hi vam tornar-hi. Llavors estàvem molt lligats a Centelles. I la primera, diguem-ne, lligam d'allà de grans amb Centelles, amb nosaltres va ser amb Amics de Centelles, que era una entitat que havia sigut anys enrere muntada per estiuejants, però llavors va quedar allà per gent del poble. I amb ells, doncs, diguem-ne, ens vam moure molt. Llavors, els nostres fills, al portar molts anys a Centelles, van tenir la relació amb la gent de Centelles, perquè allà ja estàvem quan ells tenien, i nosaltres, el temps lliure, o sigui, era els dissabtes i diumenges. I ells van començar, amb un grup que eren de l'Esplai, a tocar la gralla. I la nostra entrada, la Lluïsa Criselda i meva, en el món de la cultura popular, va venir a través d'acompanyar els grallers a les trobades. O sigui que, de fet, nosaltres d'entrada ens dedicàvem a portar grallers d'un cantó a l'altre. Fins un dia a Sant Sadurní, que... Això era l'any 81-82, que era quan es va fer la primera...
Sí, a Centelles la primera trobada es va fer el 75, però les primeres, diguem-ne, hi vam estar com a espectadors. Però després els nanos, al començar a tocar la gralla, tots tres, la filla i els dos fills, i nosaltres a acompanyar-los, doncs vam començar a ficar-nos, diguem-ne, dintre la colla de geganters de Centelles. Però la primera vegada de posar-me a seduir un gegant va ser perquè a Sant Sadurní es van trobar que anaven tres geganters. I llavors van dir, home, com que tens més o menys planta, doncs prova-ho, vull a veure si ens ajudes a portar el gegant. Vaig dir, bueno, doncs ens posarem sota un gegant, que sincerament no se m'havia ocorregut mai posar-me sota un gegant, però m'hi vaig trobar. I a més, com que va ser un dia de molt de vent i el gegant no va caure, em va dir, doncs ja pots continuar. Llavors, esclar, com que anàvem a portar grallers, doncs ja al mateix temps vam començar ells tocaven la gralla i nosaltres portàvem els gegants. I ens vam incorporar amb la colla de geganters de Centelles. Al cap d'una mica de temps em van demanar a mi que jo fos el que Centelles estava dintre de les primeres reunions de quan es va fer l'agrupació, i em van demanar a mi que fos el representant de Centelles, perquè el cap de colla, per la seva feina, tenia problemes d'horaris i moltes vegades, quan era el dia de la reunió, no hi podia ser-hi. I em van dir, home, si poguessis anar tu a les reunions, doncs ells els hi preferien. I llavors jo em vaig incorporar, diguem-ne, a les reunions com a representant de Centelles, i l'any 84 vaig entrar a formar part de la junta de l'agrupació de Centelles. Abans hi havia hagut la construcció, la idea de la construcció dels gegants, que es va fer de concurs. Es va fer un concurs obert que es presentessin qui tenien que ser els gegants que es fessin a Catalunya. Aquesta idea vam veure que ja venia d'en Sotoca, Josep Maria Sotoca, que ell sí que va participar l'any 81 al Congrés de Cultura Popular, i una de les coses que ell demanava, que creia que tenia que haver-hi una agrupació, o sigui, que juntés a tots els geganters, i al mateix temps que hi hagués una representació dels gegants. Algú que representés, o uns gegants que representessin a tots els gegants. Llavors, en aquest concurs, un dels que hi participava era la meva dona. Vull dir, en el món de la cultura popular, la meva dona i jo sempre anem junts. Vull dir, normalment, el que sona és el meu nom, però la que normalment feia més feina que jo era ella, perquè moltes coses, diguem-ne, jo els hi delegava. Deia, em pots fer això, em pots fer allò, perquè el meu horari de feina era bastant lligat, estava en una botiga, i només tenia el dilluns al dematí que, a part de fer encàrrecs de la feina, doncs feia algun encàrrec de coses dels gegants. Però quan es tenia que trucar gent, quan es tenia que fer coses, era ella la que ho feia. Ella sempre s'ha dedicat a dibuixar i a la ceràmica, i llavors el que es demanava és que aquests gegants, la idea d'aquests gegants fossin la representació de Catalunya. Es van presentar 20 i escaig de propostes, de les que hi havia a la primera volta, diguem-ne, se'n van triar 3, que el que recordo només és la primera i la segona. La primera va ser la que va presentar Centelles, que era el que va fer la proposta, diguem-ne, de la meva dona, que era la cultura i el treball, que va ser la que va guanyar, i la segona era el seny i la rauja. El que passa que les dues idees, diguem-ne, van tenir bona acollida, però amb la cultura i el treball ella ja va fer un dibuix explicant una mica com m'ho volia. Aquí es veu una mica la cultura i el treball, que aquí només es veu, doncs, un colom de la Pau i una mica de Sant Miquel de Cuixà, perquè la idea d'ella va ser que la roba dels gegants portessin els símbols de cultura i símbols de treball. I llavors això, el treball, aquí doncs, porta la part dels que es dediquen a la cria de pollastres, al camp, la química, la física i tal. Llavors ella, diguem-ne, el fet del dibuix estar més explicat va ser el que va convèncer la gent i que va guanyar. I va quedar, diguem-ne, com els que després més endavant es van realitzar i són els representants dels gegants.
Jo vaig estar aquests primers 4 anys a la Junta, que quan s'estava acabant aquesta Junta, el Josep Maria Sotoca, que era el que havia engegat l'agrupació i el que havia sigut el president fins llavors, ens va dir que plegava. En aquell moment vam dir, bueno, si ell plega, hem de muntar una altra Junta. La idea, en vam començar a parlar, va ser precisament l'any 88, quan es van estrenar els gegants a Montserrat. Llavors vam estar xerrant els que estàvem allà com muntàvem l'altra junta i vam quedar que el que era vicepresident seria el president i que jo seria el vicepresident. La idea va ser aquesta i el president, doncs, el futur president preparava la seva feina, però 3 setmanes abans em va trucar i em va dir, escolta, no puc fer-ho. Van sortir problemes i no puc presentar allò de president de l'agrupació, i em va dir, hauries de presentar tu. I de fet, diguem-ne, així és com havia entrat els gegants de rebot, també vaig entrar de president de l'agrupació de colles de geganters sense haver-ho previst, oi? Vull dir, m'hi vaig trobar. I llavors, una mica, diguem-ne, la meva campanya, perquè la manera de, en aquell temps, això després ho vam canviar, la manera que en aquell temps es muntava la Junta era el que es volien presentar per presidents, feien la seva proposta de presentar-se, explicaven el per què, hi havia unes votacions i es nomenava el president. I d'aquesta mateixa manera es nomenava la gent de la Junta. O sigui, els que volien ser de la Junta es presentaven i per vots, doncs, s'escollia la Junta. Això, diguem-ne, bueno, era la manera que vam fer-ho en aquell moment. La meva campanya, perquè com que tenies que explicar alguna cosa, era que jo creia que el món geganter, el lògic és que només hi hagués una entitat. Perquè quan vam començar a muntar l'agrupació, va ser al mateix temps que es muntava la coordinadora de Barcelona. I llavors va ser molt complicat de lligar els uns amb els altres. Vull dir, vam fer les reunions precisament, les de triar les peces dels gegants, anàvem junts, però no es va poder fusionar l'agrupació amb la coordinadora. Cadascú va muntar la seva identitat. I una mica més endavant es va muntar la coordinadora de la part de les comarques meridionals. O sigui que érem tres entitats organitzant, tres federacions organitzant gegants. Jo encara crec que només n'hi hauria d'haver ni una, perquè si tots estem fent la mateixa feina i tots volem el mateix... Encara hi són aquestes tres? Sí, encara hi són aquestes tres, amb la diferència de que aquí és aquesta foto, a mi em fa molta il·lusió, perquè va ser la primera vegada que els gegants de l'agrupació i els gegants de Barcelona ballaven junts. Això vol dir, doncs, que ja havíem trencat el primer graó. Cadascú funciona pel seu compte, però amb bona harmonia. I aquest any, em sembla que és el primer any, que el calendari que l'agrupació de geganters fa d'activitats ve junt amb el calendari d'activitats de Barcelona. O sigui que, a poc, però va en camí. Després, un altre problema que hem tingut sempre els geganters ha sigut la música. Això anava a dir, explica'ns com, en el moment en què tu arribes a la Junta o a la presidència, explica'ns com era el món geganter. Aquests primers anys que tu vas veure... A veure, el món geganter... Explica'ns com funcionava i com era tot plegat. Sempre hi ha dos mons geganters. O sigui, jo diria que dintre el món geganter hi ha una gent que s'ho pren molt seriosament, perquè, vull dir, són conscients de que estan mantenint una tradició i de que estan fent una feina de país, i una altra gent que són conscients d'això, però al mateix temps pesa més el motiu de festa. És una manera de fer festa i d'ocupar els diumenges. Vull dir, hi ha una mica aquests dos mons. L'avantatge és que, per sort, cada vegada prospera més el món de la gent que s'ho pren seriosament,
o sigui, anem per bon camí, però hi havia moments del món geganter que eren més festius que altra cosa. Però el que sí va començar a haver-hi és un creixement. I un creixement molt ràpid és difícil d'assimilar, vull dir, porta problemes. Però jo crec que les coses cada vegada dintre el món geganter van per més bon camí. Vull dir, llavors, diguem-ne, nosaltres, quan vam estar a la Junta, el que vam veure era de que teníem que intentar de lligar tot això. Una mica ho vam aconseguir, perquè vam aconseguir doncs, que es fes activitat primer amb la ciutat de Barcelona i després, en el cas en parlarem més correlativament, es va fer un acte a Barcelona d'homenatge amb un constructor i es va fer a les tres entitats, o sigui que ha anat per bon camí, però el món geganter anava una mica, diguem-ne, com podia. No... A veure, nosaltres a la Junta, la primera reunió que vam fer la van fer les comarques meridionals, perquè la Junta funcionava de que... Primer funcionava de que les reunions es feien a diferents llocs, després les reunions es van fer molt al Bages i la gent de les comarques meridionals, clar, els era molt llarg de pujar i baixar i una mica volien que es fessin també reunions allà baix, però la primera Junta hi tenia problemes de mobilitat, diguem-ne, per baixar allà i això va crear un cert malestar que va provocar el muntatge de les comarques meridionals. Llavors, com que ens havia passat això amb la primera Junta que havíem estat alguns, vam dir, doncs, bueno, la segona, a veure si ho aconseguim arreglar. La primera reunió la vam fer allà, a les comarques meridionals, i allà el vam començar a fer programa, de dir, bueno, què fem? Amb un dels companys, nosaltres en aquell moment col·laboràvem amb la Caixa de Barcelona, o sigui, la primera Junta havia aconseguit que la Caixa de Barcelona col·laborés amb la nostra entitat i ens havien ofert de... sembla que en aquell moment eren 100.000 pessetes, perquè muntéssim una festa a l'any, a part de la ciutat gegantera, per, diguem-ne, patrocinada per ells, i la primera festa que es volia muntar amb un constructor que havia sigut el constructor dels gegants de l'agrupació. A la nova Junta aquesta idea ens va semblar no massa lògica de muntar amb un constructor amb actiu quan n'hi havia d'altres. I van dir, aquesta festa, que la farem perquè valia la pena aprofitar la possibilitat de fer la festa, hauríem de buscar una altra activitat. I un dels companys, el Jaume, que era, ens va dir, home, l'any que ve és el centenari del naixement de l'Amades. I van dir, doncs, perfecte, dediquem la nostra festa, aquesta que fem amb la Caixa, a l'any Amades. I d'aquí ens va venir la festa de l'any Amades. Llavors, la Junta anterior ens havia deixat dit de que el conseller ens havia cridat que ens volia veure. I vam dir, bueno, doncs si el conseller ens ha cridat que ens volia veure, vam quedar que tal dia aniríem al Palau, llavors hi havia en Joan... Guitart, sí, en Joan Guitart, i van dir, doncs, anirem a veure en Joan Guitart a veure què vol. I quan vam arribar allà, perquè nosaltres no havíem preparat res, vam dir, si el conseller ens vol veure, doncs ja ens explicarà què vol. I quan vam arribar allà, resulta que hi havia hagut un malentès. No és que el conseller ens volgués veure, és que la Junta volia veure el conseller. I quan vam seure allà, el conseller va dir, bueno, vosaltres què voleu? Vam dir, home, doncs, molt de gust de saludar-lo, i no li vam dir que ho teníem mal entès, i vam dir, bueno, com que som una junta nova, doncs ens volíem presentar i explicar-li una mica el que pensem fer l'any que ve. I llavors li vam dir al conseller doncs, que l'any que ve el pensàvem dedicar en l'any Amades. També la idea li va agradar molt, i va dir, home, això ho podíeu fer-ho amb les altres entitats. I em va dir, doncs, passa quan puguis a veure en Joan Grau, que t'haurà preparat un llistat d'entitats i tal, amb el qual us podríeu relacionar
i aprofitant allò que deia que jo el dilluns al matí era el dia que podia fer gestions d'aquestes, el vaig anar a veure i em va donar un plec de papers i els primers que vam veure doncs, eren les entitats sardanistes, que n'hi havia en aquell moment una colla immensa i a més de temps unes quantes federacions sardanistes van dir, escolta'm, si els sardanistes només són això, nosaltres l'agrupació no podem muntar un any a males, vull dir, aquí o ho feu vosaltres o nosaltres farem el nostre perquè no donem per més. Llavors vam parlar amb l'Antoni Anguela, que ja ens ha deixat, i durant jo hi vaig ser-hi sempre va ser el nostre salvador, el que ens salvava les situacions. I amb l'Antoni Anguela es va decidir, que suposo que ell volia parlar amb tothom de la casa i tal, de que seria la conselleria, o seria el Departament de Cultura, el que es cuidaria de posar en marxa l'any Amades. I nosaltres faríem la nostra festa. La nostra festa va consistir en fer una trobada per ballar els gegants a Salou. Diguem-ne, dintre de l'agrupació, era la primera vegada que una trobada de gegants no era una cercavila amb una acabada de ballar, sinó que era una trobada per dedicar-la a ballar. Perquè crèiem que era important que totes les colles se'n donessin compte de lo important que era el bany en els gegants. Vull dir, els gegants quan es mouen caminant, que ballin el que vulguin, perquè és una manera de fer tros, però que quan ballen se li ha de donar una categoria, se li ha de donar una gràcia. Que això ja hi havia colles doncs, que ho feien. En aquell moment, quan vam començar a recollir, a veure qui podíem trobar de gent que ballés, vam fer un recull i en tot Catalunya potser n'hi havia alguna més que no la vam trobar, però nosaltres només vam trobar 18 colles. Que després doncs, hem sabut que quan es va fer el primer congrés, en aquell moment en van trobar-ne 6. O sigui que de l'any 81 a l'any 90 ja havíem guanyat de 6 a 18. I ara en aquest moment estan per sobre de 400 que tenen músiques i coreografies controlades. O sigui que el món dels gegants va bé. A l'any Amades per l'agrupació va ser molt fructífer, va ser un èxit, perquè ens va permetre doncs, donar-nos a conèixer i ens va funcionar molt bé. Quantes colles hi havia en aquell moment? En aquell moment hauríem ser 150 colles, o 100, perquè quan vam començar nosaltres el 88 érem 113 o 119, i llavors ja érem 150, 160, vull dir, colles. Ara en aquest moment són 360, o sigui que va creixent. A l'any Amades ens va facilitar, o sigui, vam dir, bueno, els gegants nostres han de tenir una música. I en aquell moment també se li va preparar un bany. Llavors vam parlar amb en Jordi Fàbregas a veure si ell es podia fer la música. En Jordi Fàbregas va parlar amb la Griselda, que és la que havia fet els gegants, i que també tenia una mica la idea de com creia que hauria de ser la música dels gegants. Ells dos de seguida es van posar d'acord i van fer la peça del Bany Nou, que això va fer en Jordi Fàbregas, però llavors vam quedar que l'agrupació faria un caset amb la peça del Bany Nou i altres peces de música de gralla, que al mateix temps es va fer un llibret, que no us ho puc ensenyar perquè no el tinc, un llibret amb les partitures. La idea de fer el caset i el llibre era perquè molts dels grallers que tocaven no sabien solfa. Llavors aprenien la música d'oïda i la tocaven. I aquesta va ser, diguem-ne, la primera activitat dintre de la música així una mica grossa. La que es va fer, la primera cosa, ho trobaré per aquí, ah sí, això ho vam poder fer junt amb el departament, va ser un full que vam enviar amb tots els geganters
que era el primer curs, era convidar a les colles de geganters que volguessin fer un curs de gralla. De quin any és això? Això és de l'any 89. Va ser l'any 89. O sigui, vam intentar de fer un curs de gralles perquè nosaltres ens havíem donat compte que el que anàvem pitjor era de música. Explica'ns una mica tot el tema. Sí, el problema de la música és que un instrument, ni que sigui una gralla, s'ha d'aprendre a tocar i s'ha de tocar bé. I llavors, el funcionament del món geganter és diferent. O sigui, el món geganter necessita música, perquè és la manera més agradable d'anar amb els gegants i la manera de poder ballar, però llavors, diguem-ne, la colla de geganters busca qui pot tocar. La major part de colles era la gent jove de la colla, els que començaven a tocar. Però el que mai vam poder fer va ser que la gent que començava a tocar la gralla estigués un any tocant la gralla per després sortir a tocar. O sigui que els grallers de les colles, i començo per la colla de Centelles, que era la nostra, quan sabien tres peces, sortien al carrer i tocaven les tres peces. I els geganters, entre les tres peces que tocaven, el tabal i l'altre problema que teníem a l'agrupació, que era el bombo, ja en teníem prou per ballar. Els grallers aquests s'ho prenien amb molta fe i ho feien molt bé i cada vegada n'anaven aprenent més. El que passa que quan ja sabien tocar, els uns es posaven a festejar i desapareixien de la colla, o uns altres, que realment els havia agradat molt la música, la gralla i els gegants se'ls hi quedava poca cosa i s'anaven amb altres camps, de més dintre de música tradicional. O sigui que els geganters, la música encara ara és un problema i jo crec que no ens el traurem de sobre perquè és molt difícil tenir moltes colles de gent que sàpiga tocar bé, vull dir, no hi ha, no és fàcil. El ballar, que també es va començar l'any 89 a intentar-ho donar, això ha donat molt millor rendiment, perquè la gent que es va conscienciar que es tenia que ensenyar a ballar bé, amb això el que sempre ens ha donat, ha funcionat molt, ha sigut l'Albert Avellan. L'Albert Avellan és de la colla de Badalona, i la colla de Badalona és una de les colles que sempre la qüestió del bany els ha preocupat molt i jo diria que potser deu ser la colla que té més banys amb coreografies muntats. Tenen per una parella, per dues parelles, per sis parelles, banys gegantons, amb capgrossos, amb diferents ritmes, o sigui, em sembla que en tenen més de 20. No? Vull dir, i llavors vam formar un grup de gent interessada en ballar i ensenyaven a ballar gegants. Nosaltres vam fer uns quants cursos amb la col·laboració doncs, del departament, però, esclar, poguent-ne fer molts, em sembla que en vam fer 6, perquè tenir mestres de música és un pressupost, els geganters no en teníem, la col·laboració era el que es podia, però no donava per més, per tant, vam anar molt a poc. Una de les coses que ens va començar a ajudar, si vols ja ho juguem, amb el... va ser la ciutat gegantera de Sant Celoni. La ciutat gegantera de Sant Celoni va ser una ciutat gegantera que va funcionar molt bé. Ells, en comptes de muntar una cercavila, ja en van muntar 3, perquè llavors, diguem-ne, els grups arribaven a la plaça per diferents llocs i els cercaviles eren menys pesats, passant per més llocs del poble, vull dir, l'estava molt ben muntat. Una de les coses que en aquell moment es valorava molt és que el dinar que es feia després funcionés i funcionés bé. Vull dir, a les primeres assemblees de l'agrupació sempre es parlava del dinar de l'assemblea anterior, cosa que ara no se'n parla, vull dir, això vol dir que hem anat doncs, millorant. I un cop feta la cercavila s'acabava doncs, en un lloc que ens trobàvem tots i es feia un bany de tots els gegants alhora. El lloc que vam acabar després tots els gegants va ser el camp de futbol.
Hi havia una estrada, que hi havia hagut uns músics que van tocar unes peces, però llavors el costum de les ciutats geganteres era que tots els grallers es posaven junts i tocaven un parell de peces perquè els gegants veiéssim. Llavors, doncs, a dalt hi havia l'alcalde, el conseller, les autoritats que haguessin vingut, em sembla que hi havia algú de la Diputació, el president de l'agrupació i tal, i van començar a tocar les gralles. O sigui, imagineu-vos unes 60 o 70 gralles de diferents models, amb diferents afinacions, tocant tots la mateixa peça. Va sonar esgarrifosament malament, però molt malament. I llavors li vam dir al conseller, escolti, això no li hem fet expressament. O sigui, no ha sigut un muntatge de dir... No va ser un atemptat contra les seves oïdes i que li hem volgut fer una mala jugada. No, això és com anem pel carrer. I no pot ser. No pot ser perquè, vull dir, la gent del carrer pot ser que no sàpiga com és un bany de gegants, però si uns gegants quan van pel carrer donen quatre voltes i quan arriben a la plaça s'acosten, es separen i donen dues voltes seguint el ritme del que toquen, ja els hi va bé. I els hi està bé perquè, doncs, com que no han vist altres coreografies, doncs aquella els hi sembla molt bé. Ara, tota la gent que està veient això, si els grallers, diem grallers perquè és el que més hi havia, si els grallers desafinen, això ho noten. Vull dir, per tant, una de les coses que hem d'aconseguir és no donar un mal espectacle de la cultura nostra. Vull dir, hem d'arribar a trobar la manera de que això soni bé. I això era l'any 89. 89. I això va ser el que ens va ajudar, diguem-ne, a començar a insistir amb la Generalitat per allò de la música, i llavors per això es va poder fer aquest primer curset, i més endavant va haver-hi una trobada a Vilanova i la Geltrú, que a nosaltres a l'agrupació ens van convidar, diguem-ne, no com a músics, perquè doncs de músics no en som experts i donem molt mal exemple, però ens van convidar com a demandadors de gent que volgués música, perquè el que sempre anàvem a veure l'Antoni Anguela, dir, escolta'm, qui podem trobar que ens ajudi a ensenyar la gent a tocar? Com podem fer que, perquè hi hagi gent preparada? Perquè no pot ser que només hi hagi 8 mestres de música, n'hi han d'haver-hi molts. Ha d'haver-hi molta gent que toqui bé la gralla, perquè hi ha moltes colles, vull dir, hem de trobar la manera. I en aquesta trobada d'aquí es va parlar dels problemes de la música en general, de diferents aspectes de música, i per part dels geganters doncs vam expressar això, nosaltres necessitem gent. I a partir d'aquestes trobades em sembla que va donar peu a l'aula de música. A l'embrió de l'aula de música, que després, diguem-ne, nosaltres ja no hi vam participar fins als, vam fer els 10 anys, que ens van tornar a convidar perquè reconeixien que la nostra aportació, diguem-ne, a l'aula havia sigut de ser uns constants demanadors de gent que sapigués música. Sí, de fet, va ser, exacte, o sigui, la vostra demanda és un moment que va activar que es posés en marxa l'aula. És que... Una trobada dins del film que té a Vilanova. Sí, sí, sí. Diguem-ne... La va començar el 92, em sembla. Sí, l'avantatge nostre és que sortíem molt sovint al carrer i seguíem fent-ho malament. O sigui, que el fet de que això feia falta fer-ho, ho evidenciàvem molt sovint. Vull dir que no és allò que digui, es fa un cop l'any, no, no, com que passa molt i molt sovint, jo crec que es va reconèixer que realment feia falta de fer-se. Bueno, i ara, si hi ha moltes colles que toquen bé, és perquè aquesta feina ha funcionat. Ha funcionat. El problema que tenim és el que dèiem abans, que la gent ens dura relativament poc. Quan en saben, se'n van a fer professionals. Quan en saben o passen al camp de la música, sí, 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 la majoria. Ara, el que sí, nosaltres sempre hem dit per avantatge nostre, o sigui, des del punt de vista de l'agrupació, reconeixem que nosaltres anem pel món tocant malament, però que hem fet una feina de crear músics com no ha fet ningú. Perquè molta de la gent que està ara en el món de la música tradicional ha passat primer pels gegants. O sigui que, per un cantó, hem fet una feina positiva
de provocar que dintre el camp de la música hi entri molta gent, sense aconseguir que la nostra soni bé. Però el que també s'ha aconseguit és que les colles siguin conscients i quan es fa un acte especial i tal, fan venir músics de fora, i... o sigui que són conscients que s'ha de tocar bé encara que no ho toquem. De coses que vam, de la feina, de coses que hem fet. I de com, no sé, de com és que va créixer tant per aquests primers anys, 88, com és que se'n va, el creixement demogràfic dels gegants va ser tan gran, quina mena de gent com s'hi anava ficant, com en aquell moment i què heu anat fent? Val, com vulgueu. Bé, el món dels gegants, diguem-ne, com tot el que és cultura, la nostra cultura, va créixer a partir del 1975, que se'ns va morir el Franco. Vull dir, llavors va haver-hi les ganes de recuperar el carrer. Vull dir, el carrer havia estat, diguem-ne, prohibit, vull dir, no es podien fer coses al carrer. L'haver-hi possibilitat de començar a fer coses al carrer, moltes coses d'aquestes van créixer. Llavors el món geganter va trobar una manera nova de fer activitat que fins ara no hi era. O sigui, normalment, si mirem el llibre de l'Amades dels gegants, nans i altres entremesos, els gegants sempre eren trobades en una plaça, normalment, i es va començar a fer trobades de gegants de gent de diferents pobles. També ho ha facilitat, que no és el mateix moure't el 1900 justos que el 1975, perquè doncs, abans un camió era un trasto molt complicat, i ara doncs, moure't d'un poble a l'altre amb gegants és relativament més fàcil. I va començar una activitat nova, que era la trobada de gegants. Les trobades de gegants, diguem-ne, és un invent relativament nou. Quan són les primeres trobades? Jo diria que són del 1975, aproximadament. Les que jo més conec són les de, que es van fer, diguem-ne, a la part d'Osona i la part de Bages, de la part de Manresa i la comarca de Bages, perquè diversos pobles es van trobar i feien trobades amb diversos gegants. I aquí va ser un dels inicis de trobades. Al començar a fer trobades també va donar peu a la creació de l'agrupació, perquè es va dir que es tenia que posar ordre una mica de on es feien i quan es feien, però és el que va començar a fer que gegants que havien portat molts anys tancats, que només sortien doncs, amb alguna festa del poble, vull dir que acostumava a ser el Corpus i la Festa Major, i alguna vegada alguns havien sortit per algun acte especial, però vull dir normalment era això, aquests gegants es van començar a moure d'un poble a l'altre. Això va tenir molt d'èxit, perquè vull dir, a part de que la gent disfrutava fent-ho, era una manera de començar a sortir al carrer per un cantó i una manera divertida de fer-ho, perquè en el món de gegants, tot i que hi ha gent que s'ho prengui molt en sèrio, per molt en sèrio que s'ho prenguin, ha de ser divertit. Vull dir, jo crec que els geganters sempre ens ho hem de passar bé, perquè és bàsic, vull dir, tu has de passar bé, ara te demostres, te'n dones compte que quan més bé ho fas, millor t'ho passes. Però l'important que no s'ha de perdre mai és el passar-s'ho bé. I a les trobades aquestes de gegants jo crec que va ser un dels inicis d'aquest moviment. Després va haver-hi l'any 80, em sembla que va ser, el del el futbol, 80 o 82. A l'any 82 ja van sortir gegants. I a Matadepera es va fer també una trobada internacional de gegants. I tot això va anar donant vistositat en els gegants. O sigui, el fet de la gent veure'ls va cridar molt atenció al món dels gegants anés tirant endavant. I la crescuda, diguem-ne, no ha sigut planificada. Hi havia gent que havien vist això, i llavors era una entitat de veïns, una escola, un ajuntament. Generalment, més que un ajuntament, era una colla que demanava a l'ajuntament que volia gegants, perquè el que sempre ha sigut important no és que hi hagi gegants, sinó que hi hagi una colla que porti els gegants. Que, de fet, en el món dels gegants, el fet de la colla també és un fet nou.
perquè abans els gegants hi havia una gent que els portava. Vull dir, hi havia una gent que portava gegants, hi havia gent que es jugava per anar a jugar a portar gegants on els demanaven, els gegants es jugaven, vull dir, hi havia unes cases a Barcelona que jugaven gegants, hi havia un poble que per la festa major on jugava gegants i geganters, i els hi anaven aquella gent i els hi feien la festa. El fet de que es creés la colla va ser important. I el que també va ser important, que aquestes colles es van crear en un àmbit familiar. O sigui, aquestes colles des de l'entrada han sigut homes, dones, nens, nenes, o sigui, no era una colla d'homes o una colla... No. Una altra pregunta, des de quan hi ha geganteres? Geganteres des del començament de les colles. O sigui, quan es van fer formar les primeres colles ja van ser familiars. Hi havia alguna colla que eren només nois els que portaven gegants, però va ser res al començament, perquè van ser uns quants que van dir portarem els gegants del poble, però després al veure que tots anaven acompanyats, i a més aquesta colla que et deia que portaven els gegants del poble, també era una colla de xicots solters. Vull dir que esclar, però de seguida també es van incorporar, però sempre les dones hi han entrat. I jo crec que les dones dintre del món dels gegants hi han tingut bastant de paper. Al començament potser eren una mica les coordinadores i les que es dedicaven doncs, de com farem el dinar, de com farem l'esmorzar el dia de la trobada, però de seguida van entrar a formar part del que farem i com ho farem. Vull dir que dintre de l'organització de la colla jo crec que des del començament hi han tingut pes. I a més, una de les altres avantatges és que a totes les colles sempre hem tingut gent de tot arreu. Depèn una mica, diguem-ne, de les poblacions. Els pobles que hi ha hagut relativament poca immigració, doncs les colles generalment eren la majoria gens d'aquí. Però en poblacions que la immigració era més alta, dintre dels mons de geganter sempre hi ha hagut molta gent d'immigració integrada. I molt ben integrada. Vull dir, no hi ha hagut mai un problema. I s'han integrat perfectament. Vull dir, això ens ha anat sempre molt bé. Sí, un cop vam començar nosaltres ens vam trobar amb la Junta, una de les coses que també vam veure és que una de les maneres de moure a la gent és a través dels nanos. O sigui, som conscients de, i això crec que funciona amb quasi tot, que si impliques els nanos, impliques els pares. I moltes vegades és més fàcil arribar als pares pels nanos que l'inversa. Vull dir, arribar als nens a través dels pares, jo crec que a vegades costa més que l'inversa. Llavors, la primera activitat que vam fer de cara als nanos va ser participar a la mostra que es feia a Barcelona del Saló de la Infància. En el Saló de la Infància hi havia els de la GIF, que tenien un estant, i ens vam posar d'acord amb ells d'anar allà a participar-hi els geganters. I el primer any va ser portar-hi gegants, anar-los a fer ballar per allà i demanar als nanos que ens fessin dibuixos de coses de gegants. Veiem una mica d'aparadors que van posar-hi coses de gegants, i llavors els nanos doncs, feien dibuixos. I en aquell moment, el primer any, com que va ser molt improvisat, perquè nosaltres vam entrar a la Junta el novembre i això es feia el desembre, l'únic que es donaven uns carmels i unes coses així. Llavors, per l'any següent, ja vam aconseguir de fer uns retallables. Vam fer uns retallables, que això també era la col·laboració de la Caixa Barcelona, que hem durat més nosaltres que ells. Aquest era el gegant de l'agrupació, amb tots els seus dibuixos i... Aquest està fet de la Griselda, que era la que va fer els gegants. Aquest era el gegant i aquesta era la geganta. I llavors, els nanos... això és una de les coses que vam tenir per donar als nanos, però el que vam aconseguir és fer un gegantó. Fer un gegantó perquè els nanos que venien per allà poguessin portar el gegantó. Llavors, el que es posava sota el gegantó o el que ens feia un dibuix, li donàvem retallables. Aquesta va ser la nostra primera activitat amb ells. Aquest gegantó
va sortir de manera molt improvisada, va sortir vestit amb roba dels meus nanos, perquè vull dir, s'havia pogut fer el gegant però no havia donat temps de fer els vestits, però la idea era que aquest gegantó cada vegada es muntava i es desmuntava. O sigui, el gegantó, els nanos primer el veien muntat, però llavors s'agafava, se'l despullava, es deixaven a més l'estructura del gegant perquè veiessin com era i demanàvem ajuda dels nanos que ens ajudessin a vestir-lo, perquè, per exemple, la geganta, posar-li la faldilla, doncs, a més, era enganxar un velcro. Vull dir, però els nanos participaven en vestir el gegant i quan ja el tenien vestit, en fer-lo ballar. Va ser una de les primeres activitats. Això, el primer any, només que vam fer, només es va poder fer a Barcelona, però el segon any, això, aquesta activitat, es va poder fer ja a molts jocs de Catalunya. Me'n descuidaré, però jo recordo que es va fer a Barcelona, es va fer a Vic, es va fer a Manresa, es va fer a Tàrrega, es va fer a Tarragona i es va fer, em sembla que també a Riudoms. Es va fer amb una sèrie... No, els de Riudoms van estar a Tarragona cuidant-se en ells. Llavors, a tot arreu feien activitats cadascú les que podia de cara als nanos i que anessin coneguent el món dels gegants. Això va ser una mica, diguem-ne, la nostra feina amb el món dels gegants, i dels nens. Llavors, per facilitar una mica que les colles, a l'hora de fer el cartell de la trobada de gegants, poguessin fer una cosa una mica lluïda, perquè esclar, ens deien, home, és que el problema de fer un cartell en color ens surt molt car, i hi havia colles doncs, que no s'ho podien permetre. Llavors vam fer aquest cartell, que també és fet de la Griselda, i aquest cartell portava la part de baix en blanc, perquè llavors la colla deia doncs, que nosaltres ens envieu 50, nosaltres en recollim 100, vull dir, s'imprimien només la part de baix i tenien un cartell més vistós per anunciar la seva trobada. Això era, diguem-ne, amb la qüestió de trobades i dels nens. Amb l'apartat de la música, que era un altre, i del bany, que era un altre apartat que ens preocupava, una de les coses que també vam fer va ser el llibret aquest del bany de gegants que li vam demanar a en Joan Grau, que hi estava a la colla de Badalona, a veure si fèiem una mica d'explicació de com funciona doncs, el bany de gegants. Oi? Aquí, per exemple, explica una mica doncs, com t'has de repenjar els gegants, com t'has d'agafar les barres de davant doncs, per anar ben equilibrat. Bueno, era un primer intent d'explicar una mica el bany de gegants. Dins de l'any 90. Això va ser, ara ho buscava, a l'any 90, sí. Això va ser, a l'any Amades ens va permetre tenir un pressupost una mica més lluït i ens va permetre fer el llibret aquest del bany de gegants i ens va permetre també que la música que es tocava a la trobada que es va organitzar per l'homenatge de l'any Amades a Salou també la poguéssim fer amb caset, que és el que en aquell moment es portava, i al mateix temps de fer el caset es va fer un llibret amb la partitura de les peces aquestes. El llibret ens servia pels que sabien música i el CD, a part d'escoltar-lo, que és una música molt bonica, també estava fet doncs, per la gent de primera nota, el CD aquest servia perquè els que no sabien música s'aprenguessin les cançons i les poguessin tocar. També això ens va permetre una mica més endavant fer una ampliació que van ser aquests dos casets amb 20 peces més de bany de gegants per escoltar-los i amb les partitures per poder-los fer. A l'any Amades... També ho van fer primera nota, això? Això també ho van fer en primera nota, sí. Hi havia molt bona relació amb ells i bueno, amb l'avantatge és que llavors ells també ho podien editar, va ser la manera més fàcil i ells van triar les peces, que fos una música assequible i va funcionar molt. A veure, una altra cosa que va fer l'agrupació va ser que a l'agrupació de sempre teníem un butlletí informatiu. Llavors la nostra idea
era que aquest butlletí informatiu passés a revista. El que no teníem gaire la manera de com fer-ho. Però llavors resulta que el Departament de la Generalitat, que no recordo com en deia en aquell temps, el que tracta amb l'exterior, que hi havia les, els grups catalans de, organitzats a fora i tal. Sí, aquesta gent, va haver-hi una... La Carme, la Matilde Romagosa, d'aquella viu a Wolfenbüttel, va tenir la idea de fer la geganta, que era la dona de l'emperador que va venir aquí el 1714, i que la vam tenir aquí bastant temps, era de Wolfenbüttel, del poble Castanells. Llavors, ella va tenir la idea de que es fes aquí a Catalunya un gegant per portar-lo a Wolfenbüttel. I el Departament de, bueno, la Generalitat, això em sembla que va venir de Presidència, van ser els que van fer aquest gegant, que es va fer aquí al... el nom del grup, són d'aquí de Mataró, no de Mataró, del... bueno, són d'un grup d'aquí, el del Maresme, que feien gegants, van fer els dos gegants aquests, i ens van dir, a veure, nosaltres en què col·laboraríem amb ells. Van dir, bueno, nosaltres, quan aquesta geganta vingui a Barcelona, col·laborarem en muntar-li una festa. I al mateix temps, al parlar amb Presidència, van dir, home, el que seria molt interessant seria que poguéssim fer alguna cosa per donar a conèixer aquests gegants i el món geganter a Wolfenbüttel i a Alemanya. I aquesta primera revista està, té doble versió. Està en català i en alemany. Això és del 91. Això va ser el 91. I el fet de que aconseguíssim de que ens paguessin la primera revista ens va donar peu a engegar que en comptes de butlletí fessin revista. Es va muntar un equip de revista, vam tenir que buscar un periodista perquè en aquell moment per fer una revista i que al mateix temps si es distribuïa per correu i tenir aquell preu especial de distribucions de revistes i tal, tenia que haver-hi un periodista. Vam trobar un nebot que era periodista, que no li va ser cap problema doncs, de participar-hi, i quan ja vam tenir un periodista doncs, es va muntar un consell de revista, que van intervenir-hi doncs, en Joan Grau amb una sèrie de gent, més endavant se'n va cuidar el Toni Serés i he anat seguint aquesta revista. El segon pas és que hem passat de ser de blanc i negre a poder-se fer amb color, i em sembla, si no m'equivoco, que l'últim número que hem fet és el 126. O sigui que la revista està viva i segueix funcionant. I diria, no ho asseguro, però diria que va ser potser la primera federació en tenir una revista pròpia. No ho sé segur, vull dir, perquè... Bueno, no, hi havia el Som de les Sardanes, que és molt, molt més antic que nosaltres, que ho portava l'Anguela, però que es dediqués en el món del que era el bestiari, gegants, dintre d'aquest món no hi havia. El Som és molt més antic que nosaltres, vull dir, el Som, jo diria, potser que és una de les revistes amb més història. Sí, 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 la que té més història. Bueno, ja ho vam veure nosaltres al començament, que el món de la sardana és el que tenia més federacions i més agrupacions i més gent. I aquesta ha sigut una de les coses, diguem-ne, que l'agrupació va funcionar molt bé. Llavors, aprofitant aquestes festes que muntàvem cada any, bueno, acabarem de parlar de la geganta Wolfenbüttel, quan vam portar aquí la geganta Wolfenbüttel, vam aconseguir, que ens sembla que això no s'havia aconseguit mai, que uns gegants entressin dintre de la Generalitat. O sigui, es va fer la presentació primer a la plaça, però a l'acte es va fer a la Generalitat. Llavors, la geganta de Wolfenbüttel, com que era sola, anava acompanyada del gegant del Pi. O sigui, el gegant del Pi va fer de parella de la geganta. I els gegants de la ciutat i els gegants de l'agrupació eren, diguem-ne, els que l'acompanyaven en la seva presentació, que en aquell cas no era un bateig, que és una de les coses molt divertides, no era un bateig, però era una presentació, perquè els gegants es bategen.
S'ha fet una tradició que hi ha molts pobles que es fa el bateig de gegants. I hi ha algun poble, com a mínim un segur, que estan registrats per la parròquia. Sí, el rector va participar a la festa i va dir que en el llibre de registre de la parròquia faria constar que, com a cas molt especial, es havien batejat els gegants. I com que es feia a la plaça i a la plaça hi havia l'església, vull dir, doncs, tenim gegants batejats, que això és una de les coses que tampoc abans no es feia. Vull dir, ni les trobades, ni els batejos, són activitats noves, que el fet de que la cultura evolucioni, jo crec que és el que li dona vida. Vull dir, si volguéssim fer estrictament el que es feia abans, no hi hauria el moviment que hi ha hagut ara. Les colles històriques, diguéssim, quina relació heu tingut? Amb les colles històriques, al començament va ser problemàtic. Va ser problemàtic perquè ells creien que els gegants només tenien que fer el que havien fet sempre. Dius, val, això ho podeu fer els que fa molt temps que teniu gegants i que teniu una estructura de festa muntada. Olot, Vilafranca, pocs. Vull dir, Berga, uns quants, però vull dir, amb els que, diguem-ne, vam tenir, no problema, però més dificultat en poder enllaçar bé, era en Mataró i Vilafranca. Amb aquests va ser amb els que va costar més. Fins que vam muntar festa a Vilafranca i s'han muntat festes a Mataró i s'ha aconseguit participació. Vull dir, però d'entrada rebutjaven. Vull dir, una de les coses, i aquí els donàvem la raó, sobretot a Vilafranca, que els escandalitzava molt, és que junt amb les gralles hi anés un bombo. Tenen tota la raó, vull dir, si van quatre grallers no fa falta un bombo. Però el funcionament de les colles al començament, hi havia els geganters, els grallers, i llavors qui fos que tocava la caixa i qui fos que tocava el bombo. O sigui que el bombo es baixava del camió i deien, qui agafa el bombo? I llavors, esclar, això musicalment era una mica desastrós. S'ha aconseguit anar-lo traient, sobretot. Funciona una mica sol. De començament, diguem-ne, des de l'agrupació, volíem intentar que no hi haguessin bombos. No vam poder-ho aconseguir. I llavors el que hi ha hagut és que les colles que funcionen bé musicalment, el bombo el treuen ells. Vull dir, quan tenen un nivell de música que funciona, el bombo els hi fa nosa. Menys una colla que eren 20 gralles, sonaven força bé, i llavors el bombo sí, és el que portava el ritme per tots. I amb 20 gralles la percussió no tapava la música. Perquè amb els problemes, diguem-ne, de la música en el món geganter, vam començar les gralles tapant el flabiol. O sigui, si hi havia una trobada que hi havia diferents grups de música, el pobre que anava amb el flabiol i tenia un grup de gralles a 15 metres, no se'l sentia. O sigui que una mica la gralla es va menjar el flabiol. Vull dir, ha sigut un dels problemes. Però llavors, bueno, aconseguir anar traient el bombo, ja dic que funciona això. Aquest grup eren molts músics i funcionaven amb el ritme. No. D'això ja n'hem parlat. Doncs, diguem-ne, dintre dels gegants, el que van haver-hi són les festes aquestes que van muntar, que es va muntar la festa de l'any Amades, i llavors també es va muntar la festa en el... S'ha perdut el nom, però... En el Domènec Humbert. El Domènec Humbert era un constructor de gegants, però amb aquest li van muntar la festa perquè era un constructor que havia treballat amb els de l'Ingenio. Era un constructor que ja s'havia jubilat. I vam dir, home, un constructor que ha fet molts gegants, que ha fet molt durant molts anys gegants i ja està jubilat, es pot muntar una festa. I va ser la festa
que es va muntar conjuntament les tres entitats, o sigui, Barcelona, Comarques Meridionals i l'agrupació. Aquesta festa va consistir en sortir de la plaça Sant Jaume, amb algun Domènec Obert se'l va portar amb un carro de cavalls, perquè un que ja era gran, fins a la Ciutadella, que és on es feia la festa, i la Cercavila va anar de la plaça Sant Jaume a la Ciutadella, i llavors amb ell se li va regalar un cap gros, que era el seu cap. I aquesta festa el que va tenir d'interessant va ser que va ser la primera festa muntada per les tres entitats. Això, diguem-ne, formava part de les coses que ens agradava aconseguir. També vam començar a participar a les jornades internacionals folklòriques, que primer vam començar anant-hi alguns gegants acompanyant alguna colla de geganters, acompanyant-los amb ells, després ja van anar els gegants de l'agrupació. Els gegants de l'agrupació també van viatjar al Japó, perquè es va donar la coincidència de que va haver-hi una entitat de japonesos que van veure la festa del llibre aquí a Barcelona i van creure que amb ells seria una possibilitat del ram de la llibreteria de treure excedents, o sigui, muntar una festa del llibre. Van veure que era una festa simpàtica, que tenia molt d'èxit i la van muntar ells. I llavors, en col·laboració amb la Generalitat, hi van anar-hi entitats de cultura popular i hi van anar-hi gegants. O sigui, els gegants de l'agrupació van anar dues vegades al Japó, llavors van anar també a Sheffield a fer una trobada amb unes olimpiades culturals, i després ja han anat sortint moltes colles amb trobades a diferents jocs. També participem a la tamborinada i es va participar també en els Paralímpics. O sigui, després de les Olimpiades es van fer els Paralímpics i els Paralímpics també van donar molta visió als gegants. Vull dir, l'any 82, a l'haver-se fet lo del futbol, que els gegants van sortir doncs, al camp del Barça, el veure's els gegants per tele va ser també una de les empendes, eh? Vull dir, però els gegants ja van participar en aquestes activitats. Això, diguem, una mica en el temps que jo vaig estar... Fins quan va ser? Jo vaig estar del 84 al 92. Llavors, els gegants, a mi les coses sempre m'han lligat, vull dir, m'han portat... O sigui, no les he triat, sinó que m'hi han portat. Al muntar a l'any Amades va haver-hi molts actes que la Consol Mallifré participava, des del primer acte de Salou, quan es va fer doncs, l'acte que els del Centre Excursionista de Catalunya van posar una placa dedicada a Joan Amades, l'acte de clausura, amb tots els actes diguem-ne que es feien de Joan Amades, de quan es va posar una placa a la plaça Amades, la Consol Mallifré participava. I l'encarregada d'anar-la a buscar a casa i de portar-la i d'acompanyar-la ho feia la Griselda, la meva dona. Llavors, entre elles hi havia molt bona relació i fins al punt de que un cop es va acabar l'any Amades, ella, la Griselda, l'anava a veure de tant en tant a casa d'ella. Estaven xerrant doncs, una tarda i es veien sovint. I la Consol Mallofré li havia dit més d'una vegada que el Joan Amades li havia dit que tot el que no es publiqués després de la seva mort, que s'havia de cremar. Això li va dir diversos cops. La Consol Mallofré era molt llesta. I jo suposo que ho deia una mica amb mala intenció, perquè cada vegada que li deia que això es tenia que cremar, clar, la Griselda s'esgarrifava, deia, home, però com pots cremar tot aquest material? Perquè ella, a més, li havia anat ensenyant. I deia, això és un llibre que està preparat però no s'ha pogut fer, aquest és un altre que està preparat, això és un material que hi ha per això, aquest és un material que no us l'havia ensenyat, és un material que tenia a la Amades, que tenia una carpeta que hi havia bany de gegants. Llavors, aquesta carpeta de bany de gegants, que això ho va fer-ho l'agrupació de geganters, hi havia tota una sèrie de les fitxes. Aquí, per exemple, diu el coi, bany de gegants i la partitura. Estan pràcticament recollides, suposo que la majoria, pel mestre Tomàs. N'hi ha una que ve amb un cello de Reus, que diguem-ne que de Reus li van enviar el Joan Amades, i una altra que consta
que un mossèn de Vic li va enviar la partitura dels gegants. Però les demés són recollides d'ell. Aquí, doncs, un 24 de setembre, bany de gegants de Barcelona. Suposo les festes de la Mercè. Una altra de trobada de gegants. No crec que els poséssim en borda, em sembla que no. Aquí diu cant popular dels nans i gegants de Girona. O sigui que a Girona, a més dels gegants, constaven també els nans, perquè amb aquesta altra partitura també és una partitura per gegants i nans. Doncs clar, aquestes partitures, d'aquestes coses que ja li anava ensenyant, quan la Griselda els va veure, va dir, home, això ho podríem reproduir? I va dir, sí, cap problema, vull dir, jo te les deixo i les reproduïu i tal. I un dels companys de la colla, que era d'Igualada, va aconseguir que una empresa d'allà, que era el Punto Blanco, pagués l'edició. I va ser una de les coses, diguem-ne, que es va fer de la... I algunes colles han trobat aquesta partitura antiga, per exemple, els d'en Martorell, van trobar la partitura antiga i basant-se en la partitura antiga van fer uns arreglos perquè els acabés de funcionar, la van allargar una mica perquè els hi quadrés amb el seu tipus de bany que volien muntar. O sigui que, a part de donar informació de molts, aquí n'hi ha de Montblanc, de Mataró, de Reus, o sigui, pràcticament de molts llocs de Catalunya. Vull dir, els ha servit amb algunes colles per retrobar un bany de gegants que ells havien perdut. O sigui, el no sortir els gegants, el bany es havia perdut. I, bueno, això era de les coses que es tenia que cremar, no? I va donar la coincidència de que en aquell moment, la Griselda havia anat algun dia amb en Joan Grau i amb algú més per veure coses d'aquestes dels gegants, i la Consol es va trobar que havia trobat un editor, que era el Joan López, que s'hi entenia molt bé. Llavors hi havia el que era el seu advocat, el Pep Cruanyes, que el Pep Cruanyes, doncs, li havia fet el Pep Cruanyes li gestionava quan ella tenia que fer algun contracte, que també s'hi entenia molt bé, i a més el Pep Cruanyes va ser qui va triar les imatges per fer un llibre que la Consol va poder muntar amb un llibre sobre Barcelona, que és un llibre de dos volums, i el Cruanyes havia triat les imatges, o sigui que va trobar, ja tenia, diguem-ne, una col·laboració, i va veure la possibilitat de que es muntés alguna cosa. Llavors va dir, bueno, si es pogués muntar algú que es fes responsable d'aquest material, doncs jo el cediria. Llavors es va muntar l'Associació Cultural Joan Amades. L'Associació Cultural Joan Amades, d'entrada, hi havia un cosí seu, de la Consol Mallofré, que era el que una mica li ordenava les seves finances particulars. Aquest era el president honorari. Llavors, en Pep Cruanyes, el Joan López i en Joan Grau, i no sé si ens cuido algú, no, em sembla que no, i la Griselda, que era la... Bueno, no, però al començament, perquè la Consol, amb coses era molt adelantada, però amb altres coses, vull dir, encara era una mica xapada l'antiga, oi? Vull dir, quan van muntar l'associació, les dones encara no les tenia prou integrades. I a l'hora de fer, diguem-ne, la sessió del material, que va ser el primer pas, el va fer amb aquests quatre. Però quan es va muntar l'associació, llavors ja hi va entrar la Griselda, que va ser la secretària durant molt de temps. I l'associació... Això va ser l'any 94, eh? 95, em sembla, bueno, 96. Va començar el 94, però oficialment em sembla que es va muntar el 95. La idea, diguem-ne, de l'associació era que tot aquest material que hi havia de l'Amades es pogués, s'intentés editar. I llavors la primera feina que es va començar a fer com a associació va ser el que em van dir els inèdits,
que era agafar el material que hi havia de l'Amades, buscar alguna persona que es pogués fer càrrec d'aquest material i això organitzar-ho com un llibre. I dels llibres d'aquests en van poder fer 10. Es van fer els 10 o 11? 11, perquè l'últim va ser el del Quixot dels Ignorants. O sigui, es van fer 11 llibres. Va ser, diguem-ne, la primera part de feina que va portar uns quants anys. Aquí doncs, vam involucrar una mica tothom que vam poder. Jo, al començament de l'associació, només era soci, com una vintena més, perquè l'associació, diguem-ne, tenia que ser uns socis, i es va muntar una sèrie de socis. L'associació, diguem-ne, pràcticament, sempre funciona a través de la Junta, perquè la feina que es tenia que fer no era una feina que podíem fer entre tots, sinó que era una feina que uns quants, diguem-ne, la portaven i buscaven col·laboradors. Però el que movia era la Junta. I hi havia una colla de gent que érem socis i participàvem a les assemblees i punt. I el que més, doncs, sabíem el que s'anaven fent. Però llavors va haver-hi un moment que en Pep Cruanyes, per problemes de feina, ell estava allà llavors ficat amb el de retornar tots els papers de Salamanca i li va sortir alguna altra feina més d'aquest estil i va dir no dono per tot i a veure si trobeu algú que faci de la meva feina doncs, de president perquè jo ara ja no m'hi podré dedicar més. Llavors van sortir problemes tècnics, diguem-ne. L'editor va dir, home, jo, editor i president del que després hem d'editar, edito allò, no li semblava bé. En Joan Grau, en aquell moment, va dir, jo estic molt lligat amb la Generalitat, president de l'entitat, tampoc no s'hi trobava, no? Diu, haurem de buscar algú. I quan encara no havien acabat la reunió, algú se li va ocórrer, aquesta va ser la meva dona, de telefonar-me a mi, va dir, escolta, no tenim president. Què et sembla si et posem a tu president? Vaig dir, home, però no hi ha ningú. No, perquè em va posar això, en Joan no pot per això, l'altre Joan tampoc pot per això, en Cruany es plega per la feina, o sigui que... I em va tornar a tocar a mi. I vaig ser president de l'entitat. Llavors vaig tenir la sort que vam dir, bueno, a l'entitat si volem fer feina som poca gent i hem de trobar més gent. I llavors doncs, vam trobar el Toni Serés, l'Amadeu Carbó, el Josep Gutiérrez, el Josep Lluís Gutiérrez, i la Gemma, aquesta va entrar una mica més endavant, la Gemma Fernández, van dir fem un equip una miqueta més gran per poder fer la feina. I sincerament, jo dintre de l'associació de feina relativament m'he fet molt poca. Perquè jo estava en una botiga, el meu horari era de 9 del matí a pràcticament a les 10 del vespre, perquè era una botiga que tancava els portes a les 8, però com que ens dedicàvem a fer reparacions, ens teníem que arreglar les coses per l'endemà. Però sempre he tingut la sort de trobar un equip de gent que funciona molt bé. Vull dir, això ja m'hi vaig trobar amb els gegants, perquè vull dir, jo amb els gegants tenia el mateix problema horari, el dilluns era el meu dia que podia fer alguna gestió, però els demés dies doncs, les coses tenim que combinar de fer-les o al migdia. Però vaig trobar també gent que va fer molt de feina i amb l'associació va ser el mateix. Vull dir, vam aconseguir un equip de gent que són els que realment van fer la feina. L'associació, a part de tirar endavant aquests 11 llibres, ens vam trobar que l'editor, que havia començat, va ser prou valent com per començar a reeditar la Biblioteca de Tradicions Populars, que eren 42 llibres que l'Amades havia fet de temes diferents, però que entre els 42 parla una mica de tot, va tenir problemes econòmics i va dir que hauria de tancar l'editorial. I això es quedava tallat a mig fer. Llavors l'associació es va fer càrrec de la col·lecció aquesta per poder-la acabar. I el que el Joan Amades va fer en 3 anys o 2 anys, nosaltres ho vam fer en 7. Però al final es va acabar també la Biblioteca de Tradicions Populars, que va ser, diguem-ne, amb aquestes feines una mica havíem complert
amb la primera part del nostre compromís com a associació Joan Amades. Perquè l'associació Joan Amades som els hereus de Joan Amades. O sigui, la Consol Mallofré ens va anomenar hereus de Joan Amades. I llavors tot el que són publicacions o diguem-ne coses que hi hagin drets d'autor té que passar per l'associació. O sigui, nosaltres som els responsables i els beneficiaris, quan hi ha algun benefici, dels drets d'autor, i al mateix temps som els responsables que el que s'editi es faci correctament. Ara tenim la sort de que s'editarà un nou llibre de Joan Amades, del Gest, que era un article que el Joan Amades va publicar a l'Argentina. Això ara ens han demanat per publicar-ho. Doncs, bueno, ara la feina nostra, un cop hem fet el contracte, és de que aquesta gent, abans de que editin el llibre, el puguem veure perquè doncs, estigui amb el que nosaltres creiem que és el correcte. Vull dir, si volen fer algun canvi, doncs que el fem d'acord, o sigui que la nostra feina per un cantó segueix, però la feina grossa que era el d'editar ja s'havia acabat. Llavors el que vam decidir la Junta era de que la feina que ens quedarà per sempre, si volem continuar fent, és el donar a conèixer a l'Amades i el donar a conèixer a la cultura. O sigui que aquesta és la feina que segueix fent l'associació. O sigui, l'associació segueix movent-se dintre d'aquest món. L'associació ara és la dipositària de tot el fons Amades? Drets d'explotació del fons. Jo t'estava fent el fons. Doncs el tenim nosaltres allà. La cultura. Està cedit allà. Perquè l'any 90... Sí, l'any 91... Després del congrés... Sí. No, ara somreia perquè la Consol Mallofré i el departament, l'Anguela, es van posar d'acord amb el material. I llavors va haver-hi una part, em sembla, que també se'ls hi va cedir, no la van vendre, que se'ls hi va cedir, perquè això constava en un dels primers actes de l'associació nostra. I el compromís era que l'associació, que eren papers, diguem-ne, que la Consol encara tenia i ens els havia passat a nosaltres, l'associació els va passar al departament i el departament es comprometia a tenir-ho, diguem-ne, tot catalogat, amb, sembla que va dir, en 3 anys. Bueno, ja ho acabarà de catalogar. O ja està tot catalogat? Ja quasi tot. Ha trigat més, però el que sí, sempre hem tingut la tranquil·litat de que des de que es va entregant allà està ben guardat i està salvat, diguem-ne. El material està salvat. És l'únic que això de l'entrada, perquè nosaltres vam ser lents en acabar el de l'Amades, perquè de l'Amades té molt de mèrit, que s'ho editava ell, s'ho venia ell, i en 2 anys va fer 42 llibrets, i nosaltres, doncs, que érem una colla, vam trigar, no sé, oi? Però vull dir, veiem que les coses són difícils perquè els que pensaven doncs, fer-ho en 3 anys ho van allargar una mica més, però bueno, la feina s'ha anat fent. I ara l'Amada segueix fent feina d'aquestes. Llavors, de cara a promoure el coneixement de l'Amades, se'ns va ocórrer una altra vegada el recurs de l'any Amades. O sigui, vam fer l'any Amades dels 50 anys de la seva mort. L'associació, jo crec que és el nostre mèrit, que més que la feina que hem fet nosaltres, és la feina que hem provocat que fessin els demés. O sigui, jo crec que... I una cosa que hem seguit fent, però ha funcionat molt bé. Vull dir, l'any Amades nosaltres vam preparar 2 o 3 actes. El d'apertura, el de clausura i... No, aquests dos actes. Perquè el de clausura era amb 2 parts, diguem, una part festiva i una part oficial, però vull dir, de fet, nosaltres vam preparar 2 actes. Però vam aconseguir que d'aquell any Amades se'n fessin més de 200 actes. Llavors, aquesta és la feina nostra que ha valgut la pena. Els 200 actes que han fet els que han volgut participar amb nosaltres. I això ho hem tornat a repetir amb els 125 anys de l'any Amades. Amb els 125 anys de l'any Amades, nosaltres doncs, hem fet una mica de feina, però els demés n'han fet moltíssima més. Amb els 125 anys de l'any Amades, això és una col·laboració
de l'any 9, que ens us havia ensenyat abans del punt, va ser el primer any Amades. El primer any Amades, el diari El Punt va dedicar-nos aquí unes pàgines parlant de l'Amades. Després, la Generalitat, que no l'he portat perquè el tenia a casa, que l'havia deixat amb els meus nets, la Generalitat va fer un DVD de llegendes de l'Amades, molt ben explicat i molt ben traduït, que a més llavors van aconseguir que això es distribuís a través del diari Ara. O sigui, van fer 14.000 exemplars, no d'aquest, del que us estic parlant, van fer 14.000 exemplars i es van distribuir a través del diari. I l'associació, el que hem pogut fer, ha sigut un CD de música. O sigui, però un CD de música que una mica agafem tot tipus de música de l'Amades, des dels crits de carrer fins a danses, oi? Vull dir, i aquesta ha sigut, diguem-ne, una mica una de les nostres feines de l'any Amades. Però ja us dic, l'important, més que el que ha fet l'associació, és el que ha aconseguit que es faci. Si vols, alguna cosa més que hagis de recapitular o una reflexió final. En pla de curiositat, una cosa familiar, és que el meu pare havia estat a la federació, havia estat amb el centre de dependents, perquè ell era dependent, vull dir, formava part del centre de dependents, però també formava part de la Federació de Joves Cristians, amb el doctor Bonet, em sembla que es deia, vull dir, ell, amb casualitats, treballava molt amb el Font Rius, que el Font Rius és un catedràtic d'història, que encara és viu, té pràcticament 100 anys, i d'una casualitat que és un oncle de la meva dona. Però ells dos, amb altra gent, des de la Federació de Joves Cristians, van muntar els falcons. O sigui, van muntar els primers falcons aquí a Catalunya. Va ser una cosa que van treure de Suècia, em sembla que ho van copiar. De Txèquia, ara, per això, de Txèquia, sí, de Txèquia. I el nom és el nom de falcó que ells posaven, de traduït del txec al català, és el nom era Falcons, que es deia Esco, Soco. Doncs, estupendo, això en sabeu més vosaltres que jo. Van muntar la federació aquesta, perquè aquesta entitat, la Federació de Joves Cristians, va creure que a part de la part religiosa i de formació i tal, també tenien que donar peu a la cosa física. I llavors van muntar una qüestió de gimnàs que es dedica, feien lluita lliure, que el meu pare també participava i per casa meva corria una medalla, que no sé, un pare de quin dels meus germans la té, que és subcampió de Catalunya, de lluita lliure, perquè el campió era el seu mestre, però vull dir, van muntar aquestes dues facetes, la lluita lliure, però lluita grecorromana, o sigui, que és la lluita lliure però sense cames. I van muntar els falcons, que llavors, clar, tot això es va acabar, això durien ser els 30 i pico, 32, 30... I es va acabar el 36, vull dir, i s'ha tornat a revifar i molt d'empenda, vull dir, una altra... O sigui, és una mica, jo ho dic perquè és una mica del lligam de la família amb la cultura popular, oi? Vull dir, és del... Doncs per part meva, em sembla que no hi ha res més. No és, però ja tenim molt.